cop han intervingut els grups? Sí, senyora Borràs. Fem el final, com sempre, del debat, diputada. Ara, un cop acabat la intervenció dels grups i els subgrups parlamentaris, el torn de nou del president de la Generalitat. Com vulgui. Molt bona tarda de nou. Faré uns comentaris particulars a cada grup i després, ja que alguns dels grups s'han referit a l'acció de govern, a mi m'agradaria explicar-los què és el que ha estat aquesta acció de govern davant d'algunes crítiques que considero absolutament injustificades i molt més enllà. El grup de Ciutadans, la cap de l'oposició, ha parlat de fracàs. I jo penso que en la història contemporània d'aquest país no hi ha hagut un fracàs més colossal que el seu, que el fracàs de la senyora Arrimadas. Ha estat un fracàs realment extraordinari, magnífic, en el sentit que ha dilapidat una victòria electoral com ningú l'havia dilapidat en aquest país. No només això, ha estat incapaç de crear una majoria al seu voltant, de governar. No només això, se n'acaba anant a Madrid. Per tant, si hem de parlar de fracàs, com no havíem vist nunca, hem de parlar del seu de fracàs. I jo li voldria dir també, senyora Arrimadas, que jo no em considero en absolut un polític estar sol. Al contrari, i aprofito i vull agrair a tota la ciutadania de Catalunya, a tot el moviment independentista des de molts punts de vista i des d'aquella transversalitat, el seu suport per la querella que ha instat la Fiscalia per desobediència a instàncies de vostès, del grup de Ciutadans, recordem-ho. Per tant, moltíssimes gràcies per totes les mostres de suport. El senyor Iceta, que li diria que segueix insistint en que presentem una qüestió de confiança o convoquem eleccions. Bé, com sap, aquestes són dues de les opcions que tinc jo com a president de la Generalitat i que no utilitzaré. Vostès tenen com a oposició, i si creuen comptar amb el suport majoritari dels altres grups de la cambra, la possibilitat de presentar una moció de censura. Per exemple, vostès podrien presentar a la senyora Arrimadas com a presidenta de la Generalitat, si no se n'anés a Madrid, esclar. O el grup de Ciutadans el podria presentar a vostè com a president de la Generalitat, si no fos que el grup de Ciutadans vol que vostè dimiteixi pel que va dir sobre el referèndum de Catalunya, que per cert el vull felicitar, que vostè digués públicament que amb un 65% dels ciutadans de Catalunya havíem de trobar una solució democràtica, em sembla que és un pas molt endavant, que retorna als vells postulats socialistes, vostè mateix el 2012 doncs ja ho assegurava, i per tant, bé, el que sí li agrairia és que no faci com Groucho Marx, de que si no li agraden els meus principis en tinc d'altres, i que si vostè creu que amb un 65% realment hi hem de trobar una solució democràtica, ho defensi. Ho defensi, cregui-me. Nosaltres no estarem d'acord sobre el 65%, però ens sembla un pas important i li donem tot el suport. Però vaja, perquè vostè es presenti com a president de la Generalitat ha de comptar amb el vot de Ciutadans i de la resta de membres de la cambra, però si creu que pot aconseguir aquesta majoria, doncs endavant. El grup d'En Comú Podem, vostès han parlat de debilitat del govern en crisi, del govern del desgovern, no? Deu ser un govern de desgovern molt estrany, molt peculiar, perquè nosaltres hem vist passar pel davant a dos presidents del govern espanyol, imaginin-se, no? Des d'aquest govern que està en aquesta crisi permanent. I permeti'm que també que li digui que per parlar de fortaleses, doncs jo també hagi de recordar-li, i no ho hagués fet si vostè no hagués fet aquesta intervenció, que tres diputats del seu grup, de vuit, que és pràcticament la meitat del seu grup, doncs han hagut d'abandonar el seu grup i perquè no estaven d'acord amb els seus postulats. Vull dir que parlar de fortalesa o de debilitat de les forces internes potser no són el millor grup per recordar-nos-ho. Els amics de la CUP els vull agrair la seva intervenció crítica, naturalment, però recordar-los que jo tinc la mateixa ambició que el primer dia que vaig fer el discurs d'investidura, la mateixa. I els repeteixo, si jo penso que en un moment determinat no puc portar aquest país a la independència, dimitiré. I que els drets socials, per mi, són el motor de canvi republicà. I després, espero que amb la relació d'accions de govern que ara els traslladaré, se n'adonin que efectivament aquest és un govern que aposta i ho fa d'una manera absolutament determinada i decidida per les polítiques socials.
El diputat del PP, escolti'm, ni merengue ni autocomplacència, educació, se'n diu educació. I, per tant, si vostès no estan acostumats a aquests termes de cortesia parlamentària i a una certa educació, doncs permeti'm que li digui que més aviat és el seu problema i segur que després la consellera Borràs, que s'ha sentit al·ludida, doncs ja li dirà el que li hagi de dir, també suposo que amb un somriure. També li torno a recordar el mateix. Si vostè creu que aquest és un govern dèbil i que hi ha una majoria alternativa, doncs endavant. Segurament vostès, amb els seus 4 diputats, seran decisius per conformar una majoria alternativa, probablement amb un pla de govern que puguin posar-se d'acord amb Ciutadans i amb Comuns, i per tant els animo a tirar endavant aquest projecte. En canvi, els amics del grup republicà i de Junts per Catalunya, gràcies pel vostre suport a aquest govern, perquè vosaltres demostreu que sí que hi ha aquesta majoria. Vosaltres sí que demostreu amb el vostre suport que sí que aquest govern compta amb un pla de govern i que el tirarem endavant, perquè tenim el vostre suport de cada dia. I jo, vist que estem, vostès doncs, malauradament han entrat en el fons del debat, que es tractava de valorar doncs, la nova consellera de Presidència, la nova consellera de Cultura, les polítiques culturals, les polítiques de presència, i han aprofitat aquest debat, ho entenc, estem en període electoral i per tant doncs, vostès han volgut portar aquest debat a altres termes, doncs em permetran que els faci una relació de totes les accions de govern succintes que hem tirat endavant durant tots aquests ja 10 mesos i escaig d'aquest govern tan dèbil, insisteixo, que ha vist passar 2 governs de l'Estat espanyol i que estarà aquí governant, perquè si tu no governes, et governen. En matèria d'igualtat, hem invertit 32 milions d'euros aquest any per erradicar les violències masclistes en el marc del segon programa d'intervenció integral, que inclou més de 100 actuacions. Hem presentat el protocol de seguretat contra les violències sexuals en entorn d'oci, en un treball de col·laboració entre l'Institut Català de la Dona i Interior. La Generalitat preveu formar més de 13.000 persones per lluitar contra les violències sexuals en entorns d'oci. S'ha posat en marxa l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, que analitzarà la resposta judicial i les mesures penals per violència masclista. I s'ha aprovat una guia per la incorporació de la perspectiva de gènere en els contractes públics, per promoure la perspectiva de gènere en la contractació pública. En matèria de governs locals, s'han celebrat bilaterals en Barcelona, l'Hospitalet i l'Aran, i en aquest darrer cas s'ha arribat a un acord de finançament, com saben, i un compromís per tancar un sistema de finançament estable abans que acabi l'any. Hem celebrat una sessió del govern executiu a l'Aran, ratificant al síndic l'acord de finançament per una validesa de 5 anys que dona una estabilitat com no havia tingut fins ara el Consell General. S'ha fet per un acte, el primer acte de la nova vegueria del Penedès, que va plegar tots els alcaldes del Baix i l'Alt Penedès, el Garraf i l'Anoia, els presidents dels Consells Comarcals i la plataforma Pro Vegueria Penedès. I el govern, ho saben, s'ha compromès al seu desplegament. En matèria d'esports, s'ha posat en marxa l'oficina olímpica del projecte Pirineus-Barcelona per als Jocs Olímpics i Paralímpics d'hivern de l'any 2030. S'ha determinat que la direcció de l'oficina recaigui en la comissió delegada integrada per membres de la taula i els treballs tècnics els farà Ferrocarrils de la Generalitat. La Generalitat i el Comitè Olímpic Espanyol havien rebut l'informe favorable del Comitè Olímpic Internacional. En matèria de finances públiques, s'ha tancat el 2018 amb un dèficit provisional del 0,38%, 833 milions d'euros, complint l'objectiu d'estabilitat per segon any consecutiu. El govern ha exposat el contingut de l'avantprojecte de pressupostos per al 2019 amb total transparència. La despesa corrent dels departaments responsables dels serveis públics fonamentals supera als nivells anteriors a la crisi i s'incorpora per primer cop un conjunt de 52 indicadors de benestar i progrés social. S'està preparant el pla de contingència per garantir la prestació de serveis públics fonamentals a Catalunya durant el període de pròrroga pressupostària. S'ha pactat un increment salarial del 2,75% per al 2019 per als treballadors i treballadores de la Generalitat i s'ha arribat a un acord amb els sindicats per al retorn de les pagues extres dels treballadors públics. En l'àrea d'exteriors i reptes globals, s'ha reiniciat el desplegament de les delegacions del govern a l'exterior un cop aixecat el 155. S'han reobert les delegacions del govern al Regne Unit i Irlanda, Alemanya, Itàlia, França, Suïssa i els Estats Units d'Amèrica. I s'ha aprovat ja una segona fase amb la creació o reobertura de les de Portugal, Líban, Beirut, Suècia, Estocolm, Europa Central i de l'Est, països bàltics. S'ha reactivat el procés d'elaboració del Pla Nacional de l'Agenda 2030 per al Desenvolupament Sostenible. S'ha declarat Catalunya port segur
i creat un grup de treball per acollir vaixells de rescat a la Mediterrània. S'ha aprovat el Pla Anual de Cooperació al Desenvolupament per al 2018 i 32 milions llargs d'euros. I s'ha elaborat el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament 2019-2022. En matèria de seguretat, s'ha fet efectiva la plena integració dels Mossos d'Esquadra al Centre d'Intel·ligència contra el Terrorisme i el Crimen Organitzat, el CITCO. Alhora, també s'està treballant en la millora dels procediments del cos dels Mossos d'Esquadra davant d'un atemptat terrorista i en la consolidació del protocol de detecció de radicalització islamista. S'ha posat en marxa el dispositiu policial UBIC per augmentar la seguretat al districte de Ciutat Vella de Barcelona. Suposa un increment rellevant de patrullatge preventiu i uniformat en aquelles zones amb especial incidència de robatoris i tràfic de drogues. S'ha aprovat el decret llei que autoritza la creació de 750 places del cos de Mossos d'Esquadra i 250 places del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya quan feia 6 anys que no se n'havia convocat cap. En l'àmbit educatiu, s'ha signat el Pacte contra la Segregació Escolar, impulsat pel Síndic de Greuges conjuntament amb el Departament d'Educació. S'ha modificat el decret d'admissió d'alumnat per afavorir la igualtat en l'accés del sistema educatiu. S'ha posat en marxa la Comissió Rectora del Sistema de Formació i Qualificació Professionals. Es posa en marxa un nou model de formació professional dual pel proper curs 2019-2020. S'han convocat a oposicions un total de 5.005 places de cossos docents. 5.000 noves places de cossos docents. En matèria de salut, fruit de l'acord amb els professionals, recordaran que hi havia una vaga que vam saber doncs aturar, s'ha acordat destinar gairebé 100 milions addicionals d'euros per atenció primària i per millorar les condicions dels professionals. S'han destinat prop de 70 milions per atenció a la salut mental de la població infantil i juvenil el 2018, un increment del 78% des del 2011, que s'emmarca en el Pla Director de Salut Mental i d'Addiccions 2017-2019. S'ha creat el model d'atenció a l'endometriosi a Catalunya i s'ha elaborat el protocol de seguiment de l'embaràs a Catalunya per reforçar la visió de gènere en l'àmbit de salut. S'ha inaugurat el nou CAP a la Mina, pioner en la nova estratègia d'atenció primera i salut comunitària amb una inversió de 9 milions d'euros i ha començat la construcció del nou CAP Santa Eulàlia a l'Hospitalet de Llobregat, a més de, com saben, les obres del nou hospital de Viladecans amb una inversió de 61 milions d'euros, una actuació que permetrà triplicar la superfície actual del centre. En l'àrea d'habitatge, s'ha aprovat el decret llei de mesures urgents per millorar l'accés a l'habitatge. La normativa busca un triple objectiu: fer front al dèficit d'habitatges de protecció pública de lloguer, tenir més instruments per combatre les situacions d'emergència i els desnonaments i propiciar una moderació de preus de lloguer dels habitatges lliures. L'Institut Català de Finances i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya van acordar en la primera mesura del Consell Executiu destinar 250 milions d'euros a la construcció i compra d'habitatges de lloguer social. S'ha inaugurat la nova línia 10 sud del metro de Barcelona amb les noves estacions de Foneria i Foc que donen cobertura de metro als barris de Marina de Barcelona i està en servei la nova estació de Provençana de la línia 10 sud del metro a l'Hospitalet. S'ha aprovat l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat i diversitat de Catalunya, document que marcarà l'acció de govern en aquesta matèria fins al 2030. S'ha aprovat el decret llei per a la creació del nou ens públic que gestionarà la xarxa d'abastament d'aigua del sistema Ter Llobregat, l'ens d'abastament d'aigua Ter Llobregat. En matèria cultural, s'ha reforçat la transversalitat de la cultura amb la celebració d'un Consell Executiu específic de la transversalitat de les polítiques culturals del govern i en marxa 208 actuacions transversals. S'ha constituït el Consell de la Mancomunitat Cultural, conjuntament amb les Diputacions de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. I s'ha celebrat una nova edició de la campanya fa 6 anys, Tria un llibre, on creix la participació dels infants fins a més de 35.000 infants i de llibreries. En matèria de justícia, s'està treballant en l'avantprojecte de llei integral de memòria democràtica de Catalunya per garantir els principis de justícia transicional promoguts per les Nacions Unides, és a dir, el dret a la veritat, la justícia a la reparació i les garanties de no repetició. S'ha entregat a les respectives famílies les restes de les quatre primeres víctimes identificades amb el programa d'identificació genètica. S'està treballant en l'avantprojecte de llei per fomentar la mediació en conflictes familiars. S'ha aprovat el projecte de llei de modificació del llibre quart del Codi Civil de Catalunya per permetre que les persones amb discapacitat sensorial facin testament sense testimonis. En matèria de treball, afers socials i famílies, s'ha anunciat l'impuls del Pacte Nacional per a les Persones amb Discapacitat. El pacte, que és personalment una de les meves prioritats,
ha de ser una eina que abordi des del punt de vista legislatiu, pressupostari i de polítiques públiques tots els reptes que tenen els ciutadans amb discapacitats, perquè aquest és un país on tots els ciutadans tenen el mateix dret. S'ha incrementat en 7 milions i mig els fons propis de la Generalitat destinats als centres especials de treball fins a arribar als 42 milions i mig per minimitzar la pujada del salari mínim i s'ha arribat a un acord amb el COCARMI per reforçar les polítiques d'inserció laboral de les persones amb discapacitat. S'ha presentat la primera estratègia catalana per a l'acollida i la inclusió de joves emigrants sols i s'han destinat 10 milions i mig d'euros addicionals per atendre l'arribada massiva d'aquests joves. Recordem que l'any 2018 en van arribar més de 3.500. Només amb el que portem d'any n'han arribat 400. S'està impulsant el nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya. S'han destinat 42 milions, gairebé 43, per la renda garantida de ciutadania, que ja té més de 120.000 beneficiaris. I s'ha presentat el projecte de nou decret de regulació de la renda garantida de ciutadania que amplia el perfil de beneficiaris per incloure víctimes de violència masclista i modifica els requisits per compatibilitzar-la amb altres ajuts i amb contractes a temps parcials. I s'ha dotat al món local de 230 milions d'euros en matèria de serveis socials i polítiques d'igualtat a través dels contractes programa de serveis socials. Per l'activitat econòmica, fins al tercer trimestre del 2018, darreres dades disponibles, l'Institut Català de Finances ha finançat a 1.097 empreses per import de més de 375 milions d'euros. S'han creat noves línies de finançament per projectes d'economia verda i per habitatge destinat a lloguer social i s'han invertit 4 milions i mig de capital risc en 5 empreses. S'ha presentat el Pla de Màrqueting Turístic i el Pla Estratègic de Turisme per al període 2018-2022. S'està redactant la llei que regularà les àrees de promoció econòmica urbana per promoure el comerç a les nostres ciutats de la mà dels ajuntaments i del sector i de les associacions que la representen. S'han realitzat missions comercials a l'Argentina, als Estats Units, a Ghana i Lagos, a Hong Kong, a Amsterdam i a Corea del Sud. S'ha creat la iniciativa Catalonia Exponential per aplicar la innovació de Silicon Valley a les empreses catalanes. En matèria de coneixement, s'està redactant el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. S'ha constituït el plenari i la taula permanent i està previst que el mes de desembre s'hagi elaborat la proposta final del pacte que definirà 20 objectius de país, així com vam ser capaços de liderar la revolució industrial, així com vam ser capaços de fer el pla descentralitzat d'universitats catalanes, ens toca ara liderar també el nou repte de la revolució del coneixement. S'han convocat 149 places de personal docent i investigador en el Pla Serra Húnter, 98 projectes de doctorat industrial en marxa i la tercera convocatòria del programa Industrial Coneixement, dotat amb 3 milions i mig d'euros. En matèria de polítiques digitals, s'ha prioritzat acabar el desplegament de la xarxa pública de fibra òptica que connectarà totes les capitals de comarca el 2020 i fer arribar la banda ampla a tots els municipis de més de 50 habitants el 2023, perquè aquest país necessita comunicacions terrestres i necessita comunicacions digitals. Si volem tenir un país equilibrat i sostenible, això és el que ara més ens demana. Apostar per la fibra òptica és apostar per equilibri territorial i per cohesió social. La Generalitat i les quatre diputacions han signat el compromís nacional pel desplegament de la fibra òptica. El govern ha aprovat l'estratègia 5G de Catalunya que preveu el desplegament de la propera generació de telefonia mòbil arreu del país. S'ha celebrat el Mobile World Congress, l'esdeveniment tecnològic més important del món, amb nous rècords. Ha estat el millor de la història. I s'ha recolzat la Smart City Expo World Congress, la fira més important del sector Smart City. En matèria d'agricultura, ramaderia, pesca i alimentació, s'ha impulsat el nou model pesquer de Catalunya, s'ha aprovat l'estratègia marítima de Catalunya Horitzó 2030 i el nou decret de governança de la pesca professional que ha permès aplicar una gestió conjunta amb el sector. S'ha acordat amb el sector per la defensa d'un model català de la nova PAC 2021-2027 davant l'Estat, que tingui en compte la regionalització de fons i plans estratègics a escala territorial per poder fer una gestió més eficient dels ajuts, Catalunya necessita poder definir les seves polítiques agràries pròpies. I voldria recordar també un compromís tant de la consellera com meva, com meu, que és lluitar contra el despoblament a Catalunya. No volem tenir unes muntanyes bellíssimes però buides, volem un país ple i ric de vida. Aquesta llista podria ser inacabable. Al juny, fora del període electoral, el govern farà el balanç de l'acció de govern i allà podran comprovar una vegada més que hem estat centrats
en la millora dels serveis públics i en cobrir les necessitats de tots els ciutadans, perquè cap ni una d'aquestes accions que els he relatat, cap ni una, van dirigida o a uns independentistes o a uns no independentistes, sinó als 7,5 milions de futurs. Però permeti'm que també segueixi detallant-los les normes que hem aprovat, perquè per poder tirar endavant totes aquestes accions s'ha requerit un desenvolupament normatiu. Hem aprovat 20 normes amb rang de llei, 13 decrets lleis i 7 projectes de llei. La darrera, ahir mateix, el nostre decret llei, vicepresident, per import de 813 milions d'euros que serveix per donar garantia per als compromisos que havíem contret amb els nostres servidors públics. També hem aprovat 9 memòries preliminars com a punt inicial per al desenvolupament de l'avantprojecte de llei. Per tant, aquest és un govern que governa, és un govern que pren decisions, que les pren cada dia i que les pren republicanament. I ho fa amb un estil determinat, que és treballant com sigui possible per assolir grans acords de país, en base al consens i al diàleg. Aquí ens hi trobaran sempre, no en la destrucció del consens i del diàleg, no, en la construcció del consens i del diàleg, en positivitzar, en fer rutllar aquest país cap endavant, perquè aquesta és la manera de fer política que ens agrada i on ens sentim còmodes. I us posaré uns quants exemples. Dilluns vàrem arribar a un acord per un debat responsable sobre immigració i contra el racisme i la xenofòbia. Felicitem-nos-en, a pesar d'alguns comentaris que s'han escoltat avui. Fa només uns dies al Parlament es rubricava el pacte contra la segregació escolar, impulsat pel síndic i el Departament d'Educació. S'està treballant en l'impuls del Pacte Nacional per la Discapacitat, com els deia abans. S'ha posat en marxa el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, com he esmentat, i també el Pacte Nacional per l'Erradicació de la Violència Masclista. I si encara baixem més el focus i ens limitem a pensar què ha fet aquest govern en els últims 15 dies, doncs la mostra que aquest govern governa la van tenir ahir amb l'aprovació per part del govern de la primera de les mesures que forma part del pla de contingència i la qual, naturalment, sí, confiem en tenir el suport d'aquesta cambra, que és un decret llei per la concessió del suplement de crèdit, ja he esmentat abans, de 813 milions d'euros, amb la voluntat de cobrir la despesa de personal generada en els darrers 2 exercicis. Però què més hem fet aquests 15 dies? Dintre de l'àmbit social, hem aprovat el decret llei de mesures urgents per la millora de l'accés a l'habitatge. Hem reservat 20 milions d'euros a contractes amb entitats que fomenten la integració i la inserció social. S'ha creat la comissió per avaluar i fer seguiment de l'aplicació de la renda garantida de ciutadania. Hem iniciat els tràmits de l'avantprojecte de llei de transport de viatgers amb vehicles de fins a 9 places. Hem desencallat la ubicació del CAP Raval Nord gràcies a l'oferiment de la Diputació de Barcelona i vull manifestar-ho públicament. Hem posat en marxa la preinscripció escolar del curs 2019-2020 amb nous criteris d'accés, 40.357 grups d'educació infantil, primària i ESO i nous 25 instituts d'escola, 6 instituts de secundària i 2 instituts específics de formació professional. Hem obert les preinscripcions a 63 camps de treball per a joves de 14 a 29 anys aquest estiu. En l'àmbit econòmic, la consellera Chacón ha viatjat a Alemanya amb una delegació empresarial per participar a la fira més important del món d'indústria 4.0 i obrir noves oportunitats de negoci. El conseller Puigneró ha viatjat a Tòquio per tancar els serrells d'un acord que permeti l'aterratge de la multinacional japonesa NTT Data a Barcelona amb un ambiciós projecte d'un centre d'intel·ligència artificial. S'han destinat 11 milions d'euros a diverses línies d'ajuts agroambientals corresponents a l'any 2018. S'ha convocat més d'un milió d'euros en ajuts per realitzar accions de migració i adaptació al canvi climàtic i d'estudis sobre la petjada del carboni i 300.000 euros també contra altres plagues que ens assoten en el món agrícola. Àmbit institucional. Hem activat diverses eines per mantenir i informar empreses i ciutadanies dels efectes del Brexit amb un portal destinat exclusivament a això. Hem renovat el nostre compromís amb els 4 motors per a Europa i hem aprovat també un acord de cooperació amb Cuba en matèria de sanitat. Aquest és un govern que governa, que ho fa cada dia, que ho fa amb la mateixa ambició amb la que vam començar. Insisteixo, si vostès creuen que tenen una majoria alternativa, és molt lícit, poden presentar una moció de censura amb un candidat que els representi a tots els que creuen que s'han de canviar les coses. Nosaltres seguirem treballant
amb la mateixa ambició, perquè comptem amb aquest 49% dels diputats d'aquesta cambra que ens donen suport i perquè sabem que els decrets que anirem portant seran també d'aprovació d'aquesta cambra. Moltes gràcies. Gràcies, president.